d'Artesa a Xavi. Seguidament, col·locarà la banda Aqueira, nombrant-la així Regina Infantil de les Festes d'Artesa 2023. I finalment, els obsequis. I per acabar, Keira, la nostra Regina Infantil, és una xiqueta que té 10 anys i és molt bona, obedient, empàtica, dolça i sensible. A més, sempre va amb un somriure en la cara. Tots aquests valors són molt importants, Keira. Esperem que se'ls pugues transmetre a tot el poble durant el teu regnat, així com contagiar-nos la teva alegria. Enguany ha cursat 5è de primària al Col·legi Espadà Millars a l'Aulari de Sueres. I ho ha fet traient molt bones notes, perquè ha sigut molt treballadora i constant. Li agrada la música, per això toca el piano des dels 5 anys. Estudia solfeig, balla sempre que pot i forma part del grup de batucada de Sueres. Tindràs que ensenyar-nos algun passet, aquestes festes. També li encanta fer esport i cuidar el que menja. Realitza gimnàsia artística des dels 3 anys i ha anat diverses vegades al campionat nacional representant el Club Gym Sport d'Onda. Sempre està ajudant als seus companys i companyes i a la gent en general i gaudeix fent-ho. Per això vol ser, des dels 2 anys, oncòloga o metgessa del SAMUR. Quines professions més interessants i més necessàries. Considera que les tradicions no s'han de perdre. Per això ha sigut i ho serà fins d'ací uns dies Regina Infantil de Sueres. Doble faena ara, fins que vingui agost. Això està molt bé. Continuar amb les tradicions és un punt molt important, Keira. Segur que els teus pares, al igual que t'han transmet tots aquests valors que havíem comentat abans, també t'hauran comentat i transmet la importància que té les tradicions als nostres pobles. Per als que tenim el privilegi de viure en aquests entorns, és una obligació transmetre als més menuts tots aquests valors i tradicions que nosaltres vam aprendre quan érem xicotets. I ja per finalitzar, amb la presentació de Keira, tenim que contar què és el que més li agrada de les festes. En primer lloc, l'acte de presentació que estem duent a terme avui. Molt especial aquest any per a tu. El xupinazo de demà, tan bonic i emocionant per a tots els artesans. I també els bous. Teniu un bon palco en una de les places. La façana queda de categoria. Disfrutareu bé ahir, I com no, per supost, del dia dels xiquets, amb els inflables, l'aigua i tot el que es refresqueu aquest dia. Bé, ara que ja coneixem millor a la nostra Regina Infantil, és el moment que els teus familiars i amics et donen un regalet. No podien faltar en aquest acte tan especial els teus avis, Rosi i Irene.
teus Bona vesprada a tots i a totes. Ara en agost farà un any que estic representant a Sueras com a regina infantil. Molt il·lusionada, ja que Sueras són els arrels del meu abuelo, José Aguilar. Avui comença un nou regnat amb els arrels del meu altre abuelo, Pepe Juárez. Vaig a viure cada acte amb molta emoció i vull donar les gràcies als meus pares, a tot el poble d'Artesa i en especial a la comissió de festes, que s'ho curren molt. Al meu acompanyant Xavi, a Raquel i a Anna. Segur que serà una setmana molt especial que mai oblidarem. Bones festes! Acompanyada per la seva alcaldessa Cèlia Salvador Macián, que pujaran a l'escenari. Un fort aplaudiment.